Nit medieval, que això són espases, sona castells, però què ens trobarem exactament en aquesta experiència? Ui, és que tu has dit, quan ja esmentes edat mitjana, nit medieval, s'encenen una sèrie, primer, de fantasies, no sé, idealitzacions. Tenim tota la ficció contemporània que ha reconstruït de mil i una maneres l'edat mitjana. Per tant, hi ha, per una banda, molta idealització i moltes imatges falses, i a la vegada també molts clixés injustos, no? Per exemple, és una època que dura 1000 anys i que la gent considera, no sé, que era una època homogèniament de barbàrie, o que no en sabíem prou si parlem, per exemple, de les arts plàstiques, no? I jo, com dedico molt a la divulgació del romànic. Per tant, és fascinant, però a la vegada és un calaix que l'obres i realment no saps què pot passar. En aquest cas, ens apleguem amb la Laura de Castellet doncs per proposar una cosa. Jo crec que ajuntem dues coses que agraden molt als catalans. La música en directe, per una banda, i els crims. Jo crec que el true crime i la sang i fetge, per moltes vies, agraden molt. Doncs és una pista que us puc donar d'alguna de les temàtiques que tractarem. D'entrada, jo sempre reivindico que tornem als bàsics, que no donem res per sabut. Per exemple, per què ens diem Sant Boi? Doncs no sé, que s'ho preguntin la gent que ens escolta. Segur que hi ha molta gent que ho sap, però molta gent que no, i potser ho està buscant. Doncs bé, això ens porta a Sant Baldiri, que va ser un sant francès, un sant de Nîmes, i que va ser martiritzat. I aquí, doncs més enllà de tot el tema del culte i de l'espiritualitat, evidentment, hi ha una certa cosa grotesca en com l'art medieval representa els sants i els màrtirs. I precisament, feliçment, tenim la sort de que fa molts pocs dies, el Museu de Sant Boi ha inaugurat una exposició fantàstica, comissariada per la Vanessa Martín, sobre el retaule de Sant Baldiri de Nîmes, que el tenim, sortosament, la peça central, si més no, a l'església de Sant Baldiri, que és una de les meves debilitats des de sempre, aquest temple meravellós de l'època del barroc, que tinc la sort de veure'l des de casa, quan dino i a tota hora, i tenim aquesta peça que, entre altres coses, té una de les parts laterals conservada al Museu Nacional d'Art de Catalunya, on veiem la seva decapitació, d'una manera bastant forta, diguéssim, bastant salvatge. Doncs bé, ho relacionarem amb altres màrtirs del gòtic, del romànic, i veient com aquesta manera descarnada de representar la violència no està tan lluny de molts llenguatges contemporanis, de l'animació, del gòtic. Parlàvem també d'aquesta afició pel true crime. Doncs bé, amb tot això i la música de la Laura de Castellet, que no sé què tocarà, però tocarà de tot, perquè ja he parlat amb ella i està molt engrescada, doncs muntarem aquest petit espectacle divulgatiu. Per tant, que facis una espècie de viatge, no? Perquè la música justament ens ajuda molt a això, a poder ambientar-nos en l'època i en viatjar d'alguna manera. Totalment. I en l'audiovisual, que el toqueu també perfectament, em consta, doncs, importantíssim, no? Primer una veu que et guiï, una veu que t'expliqui i que decideixi si et vols quedar o no amb aquella història, no? Ens passa també quan anem a veure una pel·li, el que sigui, no? I la música, clar, importantíssima, no? Si ens deixem portar per aquestes músiques d'època, doncs és molt més fàcil fer aquest viatge immersiu, en aquest cas a l'època del romànic. He estat parlant amb la Laura, que és una tot terreny de la divulgació i és experta en música medieval, i quan li he comentat que em faria gràcia, doncs això, parlar dels màrtirs, d'aquestes decapitacions tan salvatges, em diu, doncs mira, va molt bé perquè molts dels instruments medievals, o alguns dels que jo portaré, precisament estan fets amb vísceres d'animals. Per tant, fixa't fins a quin punt la violència o aquesta cosa primitiva també està dintre una mica de l'esperit de la música i, a més, relacionada amb molts rituals de violència des de fa molts segles. Sí, no només serà que la sonoritat serà medieval, sinó que fins i tot els instruments, no? Serà tot visceral, literalment visceral. Sí. En aquest sentit, parles de l'art romànic i també explicaves justament abans a la introducció de l'entrevista, no? Que hi ha una imatge, potser al voltant d'això, que en algunes coses està com una mica esbiaixada. Quins creus que són les grans idees que podem tenir una mica preconcebudes sobre això, que al final no acaben de ser així? Doncs mira, el romànic, primer, una cosa molt bona, a tothom li sona a Catalunya. Dius romànic, dius, home, sí, això és molt nostre, està molt associat a la identitat. Doncs bé, és allò de calent, perquè certament, sobretot al primer terç del segle XX, una generació molt culta, molt cultivada, molt nacionalista, es va ocupar de rescatar l'art romànic per una banda, però també de considerar-lo una mena d'art nacional, no? Ja que s'estaven construint el que avui en llenguatge processista es diu estructures d'estat, doncs calia també buscar aquest mirall artístic i el van trobar en el romànic, amb el descobriment, sobretot, dels grans conjunts pictòrics del Pirineu, com sobretot Sant Climent de Taüll. I quins clixés erronis tenim? Resumint moltíssim, per exemple, creiem que l'art romànic és un art rural o només rural. Bé, això no és cert. Primer, hem de pensar que sí, que hi ha molt romànic al Pirineu, però d'entrada considerem que el Pirineu era un eix demogràfic i econòmic importantíssim a l'edat mitjana.
no era aquest confí de vacances al qual l'associem ara potser des d'una mentalitat metropolitana, ni un lloc despoblat en absolut. Era molt important. Però, a més, hem de considerar que tot Catalunya era romànica, igual que ho era tota Europa. Hi ha una crònica preciosa d'un monjo, que li diuen el cronista de l'any 1000, que diu que Europa s'estava cobrint de tot un mantell d'esglésies blanques. Per cert, també molt interessant, perquè considerem que el romànic és pedra vista, que té aquest aspecte com de xalet de la Cerdanya, i no és així. En realitat era pintat per dins, però en molts casos també per fora, i encalcinat. Per això, doncs, aquesta imatge de les esglésies blanques. Per tant, ni és un art rural, ni era un art que buscava una austeritat, ni res d'això. No, buscava un recarregament i ser molt eficaç en la transmissió dels missatges, i per això jo el comparo més que amb l'art renaixentista o amb tradicions posteriors de l'art religiós, doncs això, amb la publicitat, amb el disseny, és un art que més que intentar fer fotografies de la realitat, crea una mena de logotips, com aquests ulls meravellosos que estan a tot arreu quan entrem, per exemple, al Museu Nacional de Catalunya. Clar, veig que tot depèn de com t'ho expliquin, no? Vull dir que és una cosa que es nota que t'apassiona també per com ho expliques. Home, segur que tu recordaràs bons professors que has tingut, o bons guies, o dir, hòstia, aquell dia que vaig viatjar no sé on, que pintava que seria una merda, i vaig trobar una persona que em va contagiar l'interès per allò, no? Per tant, que algú en sàpiga, fonamental, però també que transmeti passió. Sempre ho comparo amb les pintures sobre l'Apocalipsi, que a mi doncs, també m'agraden molt, el drac de 7 caps, que apareix, per exemple, en el Beatus de Turí i en moltes pintures, que té aquest punt terrorífic, però que a mi em serveix per dir que quan apareix el drac de la passió, de l'entusiasme, tot canvia, no? Realment, en el relat de l'Apocalipsi, quan apareix el drac, és quan els àngels s'han de posar en marxa, quan venen totes les legions de Sant Miquel i quan comença la batalla, i allò interessant que vas a veure quan vas a veure una pel·lícula, no? Que vols veure la lluita, l'agon, no? Vols veure la confrontació. Doncs això és el que passa quan posem aquesta empenta de l'entusiasme a qualsevol tema, perquè potser hi haurà gent que digui, hosti, el romànic, i això no m'interessa per res, o considero que no té res a veure amb mi. Doncs té molt a veure amb nosaltres, amb els nostres orígens, i amb Sant Boi, com a catalans, i també amb Sant Boi. No? Perquè si anem a Sant Baldiri, si aneu a fer una mica el tafaner pel carrer de la Pau, veureu uns arcs de mig punt, que són aquests arcs rodons del romànic. Doncs, efectivament, tenim vestigis del que havia sigut l'antiga església romànica de Sant Baldiri, perquè n'hi va haver una església romànica molt més petita i que, per cert, va aprofitar el que era una gran cisterna romana de l'època i allà es va edificar aquella església romànica. Doncs bé, amb aquest reciclatge que caracteritza bona part de la construcció de l'època de les esglésies, al segle XVIII, el mossèn que teníem, que va dir que l'església es quedava petita per lo gran que era el poble, doncs se li en va anar a la mà. Va ser un gran influencer arquitectònic i va dir, construirem una església impressionant. I així va ser. Al segle XVIII es va construir aquesta meravella, que és Sant Baldiri, però va aprofitar, per això et deia allò del reciclatge, parts dels murs de les capelles d'aquest antic temple romànic. Escolta, veig que has vingut ben acompanyat aquí a l'estudi. Home, no pot faltar. Explica'ns qui t'acompanya o què t'acompanya. No pot faltar una mica de falca. M'acompanya una mirada omnipresent. Jo crec que m'acompanya quan arribo a casa, quan passo les claus i a tot arreu, el Crist de Taüll, que de vegades n'anomenem el Pantocràtor, una denominació que avui els historiadors prefereixen que no utilitzem, el Crist en Majestat de Taüll, que és el protagonista de la portada de Embulls de Romànic, un llibre que podeu trobar a les llibreries de Sant Boi, a l'Abacus, a la Botiga, i que vaig tenir la sort de poder presentar també aquí, i que és, doncs, una introducció divulgativa al romànic per tots els públics. No cal que en sàpigues, ni que siguis historiador de l'art, ni molt menys. Deixar-se portar una mica. És el que proposo, renovar aquesta mirada, que la tenim molt adulterada, com dèiem abans, per clixés, per molts malentesos, i mirar directament una obra d'art. A mi m'agrada molt, per exemple, fer vídeos amb nens petits i exposar-los a les obres d'art perquè em diguin el primer que els passa pel cap. No? És com quan vosaltres sortiu al carrer i demaneu a la gent opinions espontànies, que no siguin meditades, que no siguin racionalitzades, que no estiguin tan tenyides, no?, d'aquesta cosa tan adulta. Doncs bé, una mica d'això hi ha, de partir de zero, de què en sabem del romànic i per què ens continua fascinant, no només 1000 anys després, sinó 100 anys després de que també s'hagués redescobert com a art nacional. Per tant, si us interessa, tot plegat, Embulls de Romànic, editat per Rosa dels Vents. Com a divulgador ja veiem que estaràs al Tour del Talent participant-hi, també amb aquest llibre que ara mateix ens presentaves, i també dèiem al principi que també estàs molt actiu a xarxes, amb el teu compte Romànic Català, més de 14.000 seguidors
parlant de temes com els que avui ens estàs exposant en aquesta entrevista. Per tu, quina és la clau en un moment en el que sembla que ens costa tant prestar allò atenció a les coses per poder explicar tot el que tu expliques en una manera que enganxi la gent? No ho sé ni jo, però al principi sí que molta gent em deia del romànic, faràs un perfil del romànic? Jo em dedico al periodisme i tal, bé, tenia altres històries. I dic, doncs mira, ho provaré, i la gran sorpresa per mi va ser que interessés. Quina pot ser la clau? No en tinc ni idea, però sí que és cert que a tots ens estan baixant una mica els llindars de l'atenció i cada cop aguantem menys, no? Abans podies veure un vídeo una mica llarg, jo crec que ara el mem ha quedat com l'última unitat irreductible, com el poblet de l'Astèrix, a la qual li fem cas, no? Aquell mem que t'envia el teu cunyat al vespre, o el teu amic, o la teva companya de feina, i com que hi ha molt de mem a Romànic Català, no només mem, a @romàniccatalà veureu fils, veureu carrusels divulgatius, doncs que generen interès i que generen molts dubtes, moltes preguntes. Per tant, un projecte que té moltes capes, que té una capa, potser, no sé si dir-li d'humor, però sí que, doncs, evidentment, tot el que està passant a Rodalies, tot el que les bajanades que dia sí, dia també diu Donald Trump, o el Barça-Madrid de torn, o com va el Madrid aquesta temporada, passa pel timeline de Romànic Català, però també explico, doncs, això, vides de sants, per què celebrem determinades festivitats i què fa tan especial aquest art de colors tan vius que és el nostre romànic. Potser la clau de tot plegat, per tant, és explicar un passió, no? Com ara mateix ens ho estaves fent també aquí a Gent de Carrer. Recordem, 6 de febrer a 7:15, en el marc d'aquest Tour del Talent, tindrem aquesta nit medieval, que també estarà el Pau Vinarejos al capdavant, amb molta música, i també ens farà viatjar molt. Ja per últim, què és el que t'agradaria que sentís la gent quan marxés d'aquesta experiència en el que viatgem també en el temps? Doncs mira, a mi, quan, per exemple, em pregunten del llibre què és el que més t'agrada que et diguin, potser sonarà molt conformista, però jo dic, quan em diuen ho he entès tot, dic, ostres, això està molt bé. No? Suposo que us passa també perquè la claredat, saps allò que ens ensenyaven a les facultats de periodisme? Claredat, concisió, brevetat, que semblaven uns lemes absurds. Dius, ostres, són més necessaris que mai, perquè anem als actes culturals, o és igual, o anem a escola, o anem a la feina, i donem per fet que tots ens entenem entre tots, i en realitat marxem tots, cadascú amb la seva bombolla cognitiva, i haver connectat amb algú, amb un acte, amb el que sigui, i haver entès el que ens diuen, això ja em sembla molt. Si a més tens aquella sensació de dir, ostres, aquest tema no m'interessava o no el coneixia prou i ara indagaré una miqueta més, doncs escolta'm, ja, meravellós. Miracle, pràcticament, de Sant Ramon Nonat. Doncs Pau Vinarejos, moltíssimes gràcies per visitar-nos aquí a Gent de Carrer. Gràcies a vosaltres.